Els alumnes dels tallers radiofònics, la veritat és que el que els hi aportarà venir als tallers de ràdio és una forma directa d'aprendre com funciona aquest mitjà, que habitualment no podem anar a visitar, en alguns casos sí, però és molt petit i no es pot acabar d'entendre la complexitat de tot plegat, i aquesta és una forma molt directa de veure com es fa la ràdio per ells. Stamattina Radiofonics FM us hem preparat una festa. Single de Melendi, tocado y hundido, no us la perdeu. I saw, I came, I conquered, or should I say I saw, I conquered, I came. This little chico on fire, he no lie. Well, y'all slipping, he's running the game. Now Big Bang Boogie get that kitty little noogie in a nice little shave. I gave Susie a little pat up on the booty and she turned around and said, walk this way. L'enquesta es va fer entre el 4 i el 12. In a plane. Mama said that every word was on my name. I'm the best you've ever had. If you think I'm burning out. Ja ho veuen, això és ràdio, això és ràdio.